La finalitat és això, tenir un pla de futur i anar a mirar, doncs, el 2020, com ens imaginem que serà la solidaritat, amb què haurem avançat, què haurem hagut de deixar de fer, i tot això, esclar, és, no, no ho pots dir ara, hem d'anar treballant per arribar al 2020 a intentar desterrar les desigualtats que hi ha en el món. El model de cooperació està molt arrelat a Terrassa i jo diria que bueno, i molt afiançat, no sé si la paraula és però correcta en aquest moment, i és perquè Terrassa, des de l'any 2000, que va fer el salt del 07 a l'1%, la qual cosa, moltes ciutats de Catalunya estaven en el 07 i ara estan en el 05, el 04, què vol dir que nosaltres el tenim molt afiançat i podem estar contents i orgullosos que l'Ajuntament sempre ha defensat, malgrat la crisi que tenim, doncs que hem de fer l'1% i concretament, amb les dues últimes festes majors, les activitats que es van fer per festa major es va reduir molt el cost tant de l'espectacle infantil com dels conjunts que tocaven i això ens ha servit per finançar aquest 50% del pla. que en aquest pla de treball hi han participat totes les entitats. Ha sigut un pla molt treballat i jo aprofito des d'aquí per donar les gràcies a totes les entitats que hi han volgut col·laborar. S'han fet entrevistes amb les entitats, s'han fet entrevistes a diferents departaments de, de l'Ajuntament, la noia que ha portat el pla, doncs per copsar una mica eh, què s'entén per, per solidaritat, com ho veuen també la gent de les diferents ONGs, perquè no tothom ho veu igual, el qui treballa en un país, el qui treballa en un altre. No? Llavors, per tant, ha estat un pla molt treballat i molt consensuat. I el resultat doncs, és aquest pla director. Terrassa, com hem dit, des de l'any 94, les acampades en el passeig Comte de Gara, vosaltres sou molt joves i no ho recordeu, però jo sí que ho recordo, eh? i per tant, doncs, eh, a partir d'allà va ser quan les entitats van començar a reclamar i a partir d'aquí va sortir el Consell. Vol dir que ja neix des de l'arrel, neix des de la base del poble. Eh? No ha estat una cosa que, que un polític un dia se li encén la, la bombeta i diu «ah, farem un Consell», sinó que va sortir a petició del poble. Per tant, això és important el compromís pressupostari ha anat acompanyat d'un compromís institucional. El Consell Municipal es va crear, com, com ja hem comentat abans, el febrer del 95. Ara, el que es pretén una mica, s'han marcat una mica les línies d'actuació, cap on s'hauria de, dir de dirigir la solidaritat. I s'ha destacat l'Amèrica Central i la zona andina del continent americà, el Magreb i l'Àfrica Occidental del continent africà, tot i que també Terrassa té una tradició molt arrelada amb la Índia i amb Sri Lanka. Aquesta terrassa solidària hauria de, de començar per no haver-hi desigualtats a la ciutat. Això d'entrada, eh? perquè si tenim desigualtats aquí a la nostra ciutat, i que actualment n'hi ha moltes, doncs es fa molt difícil poder fer entendre a la resta de ciutadans que fora d'aquí també ho estan passant molt malament. Doncs dependrà de com, a quin camí vagi a partir d'ara la solidaritat a la ciutat, podran notar algun canvi, Algú n'haurà de plegar o s'haurà de fusionar amb un altre o intentar fer coses junts. Però els canvis a llarg termini, l'avantatge que hi ha en les ONGs és que tot és voluntariat. I mentre la gent no es cansi de fer voluntariat, les ONGs lluitaran fins a l'últim moment. I això és el bo, no? que les ONGs, la majoria, són per voluntariat, excepte aquestes grans que tenen unes persones que ja no fan voluntariat, sinó que estan treballant i com un sou cobrant doncs ja està. Vull dir que això és l'esperit de la gent, la generositat de la gent. D'una manera o altra, la solidaritat ha de sobreviure.